A la velocitat a què s'esdevenen les coses no ens dona temps de fer el seguiment puntual. La voràgine de la vida no ens permet sovint atendre l'actualitat més rabiosa. De qualsevol manera, ens mantenim fidels al nostre pensament de sempre i manifestem que no ens mereixem el govern que manté Juan Fran al capdavant de les nostres institucions nacionals del País Valencià, de demostrada incompetència per afrontar amb èxit la reconstrucció d'un territori 433 dies després d'haver patit una barrancada i una riuada. Dissortadament les comparatives són odioses i és per això que continuen demanant eleccions i que aquesta gent deixa estar allò que està fent perquè són els mateixos d'abans.